Jo tenia molt clar que volia estudiar i que volia estudiar tant com pogués, no? Però el punt aquest de dir vull fer el doctorat, em vull dedicar de forma plena a la recerca, això sí que em va costar una mica de fet. Quan vaig acabar la carrera vaig fer un màster, perquè això sí que era relativament més fàcil, no un any i tal, però després vaig treballar i vaig estar treballant un parell o 3 d'anys fins que em vaig decidir que això era el que volia fer, el que volia dedicar a la meva vida. Una cosa que em va servir bastant va ser, primer vaig treballar en una àrea que no tenia res a veure amb la recerca, però quan em vaig començar a plantejar la possibilitat de dedicar-me a la recerca, sí que vaig treballar com a ajudant de recerca en una universitat, de fet en una universitat anglesa, i això sí que em va ajudar, perquè no era cap compromís, no havia de fer la tesi, no era un compromís de 4 anys com quan fas la tesi, però em va ajudar a entendre si aquest món em podria agradar o no. I per tant jo crec que vaig començar el doctorat, després de tota aquesta experiència laboral, molt més convençuda que allò era el que volia fer.